Bona nit i benvinguts a una nova edició de Cardeu Informatiu. Bona nit, Júlia. Bona nit, Sergi. Avui aquest informatiu serà més curt, però després us deixem amb l'especial Fira de Nadal que hem preparat per tots vosaltres. Endavant amb el sumari. La crida per Cardedeu acorda presentar-se a les eleccions municipals del proper mes de maig. L'agrupació que inclou membres de procés constituent, iniciativa per Catalunya Verge i la CUP decidirà el mes de gener com concórrer a les eleccions. Radio Televisió Cardedeu i l'Associació de Jubilats estrenen el documental sobre la Guerra Civil, un relat amb 26 testimonis que expliquen com van viure els fets al nostre poble, especialment els tres dies de bombardejos que van deixar vuit morts al poble. 20 anys de Fira de Nadal i el terror tesada de Cardedeu. Aquest cap de setmana, les més de 170 paradetes repartides pel centre de la vila han acostat de nou l'esperit nadalenc a Cardedeu. L'equip Epsilon de Cardedeu tornarà a córrer el rali de cara aquest 2015 després de l'incident de l'any passat que va tenir el director de l'equip. El cardedeuenc David Olivera s'ha empresonat molts mesos, ja que la policia francesa va trobar droga al camió quan tornava del Perú. L'equip cardedeuenc reclama que millori la seguretat a la cursa. Abans de l'especial que us hem preparat al final d'aquest informatiu de la Fira de Nadal, veiem breument l'ambient que s'hi ha respirat aquests dies. I és que la Fira del Nadal i del Torror Tesà de Cardedeu ha celebrat 20 anys, 20 anys en els que sense parar de créixer ha omplert de nou el centre de Cardedeu d'actes, nadales i paradetes. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la vintena edició de la Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. Amb més de 170 parades, la fira que marca l'arribada de les festes nadalenques és un esdeveniment que es pot considerar ja tota una tradició. I nosaltres estem molt contents, vull dir, la gent ens diu que, que, bueno, que de fires n'hi ha moltes, i és veritat, hi ha moltes fires, però que té un caliu especial, i pensem, doncs, que que per això la mimem tant i la cuidem i està en un entorn molt bonic, i això doncs, pues, poder sí que li dona un caliu especial. En aquesta edició de la celebració dels 20 anys, la Fira de Nadal ha volgut potenciar la presència d'altres entitats de la vila dins de la seva programació. Per exemple, els trabucaires van ser presents a la inauguració, tot i que no van poder disparar salves perquè no tenien els permisos corresponents de la delegació del govern, la mateixa que els ha imposat una multa de 25.000 euros pels fets ocorreguts durant la festa major amb el regidor del PP, Jaime Gelada. Bueno, doncs com que estaven anunciats en el programa, doncs el que van fer és llançar coets que curiosament tenien una càrrega d'entre 12 i 15 grans de pòlvora quan nosaltres habitualment una salva té de 8 a 9. L'acte de cluenda d'aquesta fira de Nadal va ser diumenge a les 8 del vespre. L'assemblea de la crida per cada Déu d'aquest diumenge ha representat un pas important de cara a presentar-se com a candidatura a les propers eleccions municipals. A més d'aprovar-se els punts que guiaran el funcionament i la seva pràctica política, aquesta formació de les esquerres rupturistes locals està treballant ja per decidir quina fórmula faran servir per ser presents al consistori. Després de sis mesos de treball conjunt entre persones provinents de partits polítics com Iniciativa i la CUP o d'organitzacions com el procés constituent i endavant, l'Assemblea de Crida per Cada Déu ha aprovat els principis que guiaran la seva candidatura i ha decidit presentar-se a les properes eleccions municipals. El debat, a partir d'ara, és quina fórmula faran servir per constituir la seva candidatura. La Crida ha aprovat o ha acceptat un què, un... amb un... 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 uns punts bastant clars, esquemàtics però clars. El que no estem en, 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 en moment de confirmar és el com. Aquest com no està madur, el temps, volem seguir, intentarem arribar a aquest com, però no el tenim clar avui. Tot i que convertir-se en una agrupació d'electors de tenia bona acollida entre la quarantena d'assistents, aquesta fórmula s'ha criticat principalment per la necessitat de recollir 500 signatures en 20 dies un cop inscrita a la convocatòria electoral. Per altra banda, el sector més afí a iniciativa s'ha posicionat a favor de ser una coalició de partits. L'altra opció que hi ha sobre la taula és la creació d'un partit polític nou. Tot i aquesta voluntat de convertir-se en una nova candidatura, el dubte és si tots els partits que estan participant a la crida acceptarien qualsevol de les tres opcions plantejades. És a dir, si davant d'un resultat que no els fos del tot satisfactori, continuarien renunciant a presentar-se. El diumenge, 11 de gener, decidiran en assemblea per quina d'aquestes tres opcions es decanten. Aquest cap de setmana, Ràdio Televisió Cardedeu ha estrenat el documental sobre la Guerra Civil que aquesta casa ha coproduït amb l'Associació de Jubilats. El documental va omplir l'esbarjoverdi i ja s'han programat dues sessions gratuïtes més, una el divendres a les 8 del vespre i l'altra dissabte a les 6 de la tarda. I a 16 anys i el banc quinta, de la quinta del Viverón. I a, la, a 16 anys el meu pare el volia amagar-lo. La meva mare no, perquè llavors vindran i a millor se t'emporten a tu si ha d'anar a complir que compleixi. Jo no vam saber res més del meu germà, però llavors els meus pares es van preocupar i les llistes militars sempre han dit desaparegut el 3 de setembre en el combat de l'Ebre. Històries com aquesta són les que es poden sentir al llarg dels 55 minuts que dura el documental sobre la guerra civil que va presentar a Ràdio Televisió Cardedeu davant un esbarjo ple. I és que ni i els protagonistes Cardedeu, ni molts dels ensenyeu, mecenes no van voler perdre's l'estrena de la peça, que va emocionar a més d'un. M'ha agradat molt, estic molt emocionada d'haver vist tot el que havíem viscut en, en aquest temps i no sé què més dir-te, perquè estic molt emocionada. Sí. He fet una obra sí. molt bona. Bé, bé, bé. Molt bona. Eh? Això ha de quedar ha de prescriure, això. Ha de quedar, ha de quedar escrit. Que la televisió continuï. M'ha agradat molt i espero que també els que concorreixin a venir a veure puguin aplaudir-ho també, perquè per Car de Déu ha sigut... I pels els que han pogut fer tota aquesta recopilació, també el, el meu homenatge i el meu agraïment. Aquest ha estat el primer dels quatre documentals que es realitzarà a Ràdio Televisió Cardedeu. Es preveu que els altres tres es puguin estrenar durant els mesos següents. El proper sobre teixit associatiu de la vila es presentarà al febrer. El test ja ha presentat el cartell de la propera edició, que serà l'onzena. El cicle de música començarà el 9 de gener i s'allargarà fins a final de mes. Música per tots els gustos i aires. Així és com es presenta el Tastautors d'enguany, el cicle de música que any rere any concentra tonades en català a Cardedeu. Aquest cop l'organització s'ha esmerat en cercar propostes musicals d'arreu dels països catalans. Xavi Elias, Pau Vallvé, Adrià Puntí o el mallorquí Marcel Pic són alguns dels músics que passaran pel Tastautors, que aquest any també presentarà diverses novetats. La línia Maginot eh, estrena espectacle, i en Pep Quimeno i en Botifarra també estrenen un espectacle i en Jamboada Boada també o sigui, aquest any anem molts d'estrenos. <laughs> És moltes novetats i jo crec que, que aquest any més que mai apostem per tot arreu dels països catalans, que altres anys sempre hi ha alguna aposta de fora, però no hi ha Catalunya Nord, Illes, vull dir, una mica de tot arreu. La del gener serà l'onzena edició del cicle, que es repetirà cada divendres del 9 al 30 de gener. A partir d'ara, el Museu Arxiu Tomàs Balbei de Cardedeu podrà ser visitat per persones cegues i sordes. Han incorporat una novetat i és que disposen d'una nova instal·lació adaptada a persones discapacitades. Hem visitat aquesta instal·lació que mostra com es fa una píndola. Mitjançant un codi QR poden visualitzar el vídeo amb llenguatge de signes. Així poden acostar-se a l'audiovisual a partir d'ara les persones amb deficiències auditives. El Museu Arxiu Tomàs Balvell ha col·locat una instal·lació dedicada a elles perquè tothom pugui gaudir plenament de l'exposició. L'audiovisual mostra el procés de producció d'una píndola, des del morter fins a arribar a l'emmagatzematge. Aquest mòdul sensorial està col·locat a l'espai de la farmàcia. Nosaltres la tenim a la zona de la farmàcia perquè som un museu de farmàcia i a la farmàcia Balvell i una miqueta ens ajuda a explicar el que és el discurs del museu, de la salut, l'elaboració de les píndoles, conjuntament amb el jardí un jardí de plantes ramalleres, que també és una zona molt tàctil on poden anar-hi eh, discapacitats visuals, on poden anar-hi secs, a, a, tocar, a ensumar... A més a més, anteriorment, el museu ja disposava d'un altre espai per a secs anomenat Mirada Tàctil, on el text en braille estava situat sobre les lletres de l'alfabet convencional. Això demostra que el Museu de Cardedeu fa un treball constant per l'accessibilitat de les seves exposicions intentem treballar amb l'accessibilitat. Tot el museu és accessible. Quan dissenyem una exposició també es tenen molt en compte els espais, que tothom pugui passar-hi, que una cadira de rodes no tingui cap mena de problema. Després, el que són les lectures de, dels textos, dels textos a sala, intentem que siguin amb lletres prou grans perquè tothom pugui llegir-ho perfectament, etc. L'equipament cultural disposarà properament d'una instal·lació al jardí on no només intervindrà el tacte, sinó també l'olfacte. Aprofitant que la grossa de cap d'any ja s'acosta, ens hem apropat als comerços que s'han animat a vendre butlletes d'aquest sorteig per veure com està responent la gent davant d'aquesta segona edició. Més enllà dels aspectes organitzatius, sembla que la grossa tornarà a ser un gran sorteig per tots els catalans. 3 del 51, i en vols un altre d'un altre? Sí, un 42, molt bé. I així fem 20. Així ens farem millorar del tot. Queden 3 setmanes perquè celebre el sorteig de la grossa de cap d'any. Amb un premi de 100.000 euros per cada butlleta de la primera sèrie, aquest segon any del sorteig manté la il·lusió entre la gent. Amb molta sortida també aquest any i bueno, de fet nosaltres ara ja hem acabat una primera tongada i ara estem esperant que ens arribi una segona i bueno, la gent vull dir, ve, va vinguent cada dia a veure si ja ens ha arribat i bueno, la veritat és que jo crec que té força èxit. Eh? Sí, sí. Tot i que qualsevol comerç pot vendre butlletes, la seva distribució ha estat complicada. Els comerciants han d'adquirir-la en la majoria dels casos a través del gremi del seu sector i pagar-la per avançat. A més, cal tenir en compte que per cobrar les butlletes premiades, els afortunats hauran de dirigir-se a un punt de venda oficial de Loteria de Catalunya. L'edició del Dakar 2015 comptarà de nou amb l'equip Epsilon, l'equip de David Oliveres, que l'any passat va ser interceptat a França amb 1.400 quilos de cocaïna en un dels seus camions. Tot i que aquesta causa judicial continua oberta, ja no hi ha cap membre de l'equip en presó preventiva. L'equip Epsilon competirà a aquesta edició del Dakar. Tot i la detenció l'any passat de dos pilots i del responsable de l'equip, David Oliveres, després que la policia francesa interceptés un dels seus camions amb 1.400 quilos de cocaïna, Epsilon serà present al rally d'aquest 2015. L'equip Epsilon en absolut va tirar la toalla i prova d'això és que hem fet un esforç molt important per seguir estant aquest any en la competició i y... En cierta manera y si se puede decir así, pues lavar el el buen nombre de de este equipo eh que llevamos 28 años en competición. Aquest any, però, han reduït el número de camions, passant dels 14 de l'anterior edició als 5 actuals, 3 de competició i 2 d'assistència. A més, per evitar nous incidents, han reclamat més mesures de seguretat a l'organització del Dakar, un control més estricto en cuanto a lo que es el cargaje ...de los vehículos... ...y después también pues que pasen por un escáner... ...y que la policía revise... ...yo desde luego antes de que dejar el camión allí... ...yo quiero que, que bueno... ...que incluso un notario pues levante acta... ...de lo que hay en aquel momento en el camión... ...cuando nosotros nos dejemos en el parque cerrado... ...esta circunstancia no solamente la vamos a adaptar nosotros... ...sino también la mayoría de los equipos... ...porque claro, esto nos ha pasado a nosotros... ...pero es que le puede pasar a cualquier... José Luis Criado confia també que la causa oberta contra els membres de l'equip per la droga interceptada en un dels seus camions acabarà amb un sobreseïment. Hemos tenido muchos problemas y, uh, y aspectos jurídicos y procesales que hemos tenido que resolver. Se están resolviendo favorablemente, afortunadamente, puesto que los tres, las tres personas que en principio fueron detenidas ya están en casa, lógicamente también a la espera de que termine el periodo de instrucción y, y esperemos... Va la redundància que todo vaya bien i se sobresea este expediente. Aquesta edició del Dakar començarà el proper 4 de gener a Buenos Aires i finalitzarà 13 dies després a la mateixa ciutat després de recórrer Argentina, Xile i Bolívia. Abans d'acomiadar-nos, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dilluns 15 de desembre. La crida per Cardedeu acorda presentar-se a les eleccions municipals del proper mes de maig. L'agrupació que inclou membres de procés constituent, Iniciativa per Catalunya Verds i la CUP decidirà el mes de gener com concórrer a les eleccions. Radio Televisió Cardedeu i l'Associació de Jubilats estrenen el documental sobre la Guerra Civil, un relat amb 26 testimonis que expliquen com van viure els fets al nostre poble, especialment els tres dies de bombardejos que van deixar 8 morts al poble. 20 anys de Fira de Nadal i el terror Artesà de Cardedeu. Aquest cap de setmana, les més de 170 paradetes repartides pel centre de la vila han acostat de nou l'esperit nadalenc a Cardedeu. L'equip Epsilon de Cardedeu tornarà a córrer el rali de cara aquest 2015 després de l'incident de l'any passat que va tenir el director de l'equip. El cardedeuenc David Olivera s'ha empresonat molts mesos ja que la policia francesa va trobar droga al camió quan tornava del Perú. L'equip cardedeuenc reclama que millori la seguretat a la cursa. veiem en començar l'informatiu, ara us deixem amb l'especial de Fira de Nadal que a Ràdio a Televisió Cardedeu hem preparat per aquests 20 anys de la Fira. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra.